Bon dia a tothom. Bon dia a tothom i benvinguts a aquest acte central d'immigració de campanya amb els joves dels moviments socials, associatius, estudiantils, fins i tot els moviments alternatius. Ens hem de tornar a reconciliar. Els joves d'aquest país ens interessa la política. Hem de trobar les maneres per fer-la. Per tant, moltes gràcies a tots els que heu vingut aquí. Moltes gràcies als joves que us cantaran l'himne, una cançó que es titula Parla de Catalunya, parla de país, parla de joventut, però també parla del canvi, també parla de temes, de propostes al programa electoral. Ja ho escoltareu, esperem que us agradi molt i felicitats, comença el canvi també amb els nous catalans. Yeah.
la gent em parlava de Convergència i Unió, havia pensat, quin partit tan complicat. Doncs mai podré participar en aquests partits. Doncs participava amb altres polítics d'aquí. Doncs quan el secretariat d'Immigració em va invitar a la seva reunió, parlaven d'actes que havien fet i encara que havien de fer. Des d'aquests dies m'havia convertit una de Convergència i Unió. I us demano a tothom... Nandar Iqbal Khan. Bon dia a tothom. Bon dia. He vingut al Caixmir fa 6 anys. He après el català. Si avui he arribat fins aquí és gràcies a la societat catalana, que sempre han estat amb mi quan els necessitava. Vull agrair al poble de Catalunya, Convergència i Unió, senyor Àngel Colom i tot el secretariat d'Immigració per ajudar els afectats de Pakistan. Després m'agradaria parlar de la sentència del Tribunal Constitucional. Després de la sentència del Tribunal Constitucional no ens volen donar els drets dels catalans tal com volem. El concert econòmic també veiem complicat. Doncs, a partir d'això, nosaltres, el poble de Catalunya, té dret a decidir sobre el seu futur. Nosaltres defensarem i estarem amb el poble de Catalunya. Em sento orgullós de formar part de la societat catalana. Visca el país! Aquí us vull dir, heu de votar, senyor Artur Mas, és l'únic que pot solucionar els nostres problemes. Una Catalunya millor només és possible amb Artur Mas. Visca Catalunya! Mas president! Mas president! Moltes gràcies. I ara te la paraula. Benvinguts, amics i amigues. Ara val recordar que quan molts de nosaltres arribarem a aquest país, Catalunya era pròspera i plena d'oportunitats. Ell ens ha arrelat. Molts de nosaltres tenen fills, nets, nascuts aquí. I hi ha famílies senceres. I ara volem, enyorem que aquesta Catalunya que es va acollir continuï avançant. On se'n van obrir les portes, us van a poder realitzar els nostres... Barcelona, Latín Estigó. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies per venir aquest dissabte plujós aquí. Gràcies a tots els presents, a tota la gent que ha pogut fer possible aquest acte. Fa uns dies, arran d'una entrevista que em varen fer al diari Avui, una més... El que és el secretari, el president, el secretari d'Immigració de Unió Democràtica de Catalunya, el company Guillermo Ángeles. Bon dia a tothom, a los meus germans d'Amèrica, Àfrica, Àsia, Europa. Tots som... Serà d'aquí a poc temps, per això treballem, per això ho aconseguirem, el proper president de Catalunya, Artur Mas. Ell ha volgut també, i això és important, ha estat ell qui ens ha cridat, que ha demanat, vull parlar amb els catalans nous. Jo també li he sentit moltes vegades, com molts de vosaltres, en tots els mítings i molt abans, ja fa anys. Sempre diu, quan parlo de Catalunya i quan penso en Catalunya, penso en la Catalunya dels 7 milions i mig de catalans. Vol dir amb la de tots. I això no ho fa tothom. Vol dir amb la de tots. Aquest matí m'ha trucat el president Pujol, que s'anava justament Salim, els que heu vingut de les Terres de l'Ebre, heu vingut cap aquí i anava cap allà.
on té una jornada d'activitat com cada dia, com tots els dirigents i els companys de Convergència i Unió. I m'ha dit, escolta, jo m'agradaria ser avui aquí amb l'Artur Mas.